Fa vent de tronada en este dilluns, dia 27 d'abril. Un dia que és ben marcat com el Dia Internacional del disseny gràfic. L'eixida descompensada de joves menors de 14 anys acompanyant a adults sembla que s'ha atemperat en el dia d'avui. Al marge d'això, hem llegit sobre l'obstinació a continuar obra pública i, en tot cas, si els obrers compten amb protecció eficient i segura, doncs endavant. El que no està clara és la necessitat de continuar amb ampliacions de tercers carrils, l'execució d'autovies que afecten paisatge botànic de la comarca dels Ports, per exemple, de la comarca de la Ribera, i el que és més greu és eixa entestamenta en ampliar el port de València. El demà aconsella posar les persones en primer lloc i procurar al País Valencià el disseny social que volem.